Benvingudes, benvinguts a la segona edició de Ciència Certa, el podcast de l'Institut d'Ecologia Aquàtica de la Universitat de Girona. Estem retransmitint aquest matí, 11 de febrer, des de la Facultat de Ciències a Montilivi i ho fem amb motiu del Dia Internacional de les Dones i les Nenes a la Ciència. Per qui no ho sàpiga, aquest dia va ser establert l'any 2015 per l'Organització de Nacions Unides. I en termes generals, aquesta celebració forma part de l'objectiu de desenvolupament sostenible número 5 de l'Agenda 2030, que té com a objectiu aconseguir la igualtat de gènere i apoderar totes les dones i les nenes. Més en concret, l'objectiu d'aquesta jornada és promoure la participació plena i en condicions d'igualtat de les dones i les nenes en l'educació, la capacitació, l'ocupació i els processos d'adopció de decisions a la ciència, i eliminar tota mena de discriminació contra les dones a les esferes de l'educació i l'ocupació, tot trencant les barreres jurídiques, econòmiques, socials i culturals, mitjançant polítiques i plans d'estudi en els camps de la ciència que fomentin una major participació de les dones i les nenes i en reconeguin les seves contribucions. Les dades a dia d'avui no menteixen. D'acord amb un estudi realitzat a 14 països, la probabilitat de que les dones estudiants acabin una llicenciatura avui en dia és del 18% i que acabin un doctorat és del 2%. Si agafem aquest mateix estudi i el traslladem als estudiants homes, veiem que un 37%, contra aquest 18% amb les dones, d'acabar la llicenciatura o grau i un 6% en el cas dels doctorats. Són dades objectives i que demostren que la bretxa de gènere en els sectors de la ciència, la tecnologia, l'enginyeria i les matemàtiques persisteix no només en aquests 14 països, sinó en tot el món. Doncs nosaltres, des de l'Institut, hem volgut facilitar avui aquesta taula rodona amb membres de l'Institut i volem posar una mica de fil a l'agulla i tractar algunes de les iniciatives o algunes de les experiències que les nostres convidades han tingut al llarg de la seva carrera científica. Així doncs, donem peu a aquesta taula rodona en la qual tenim quatre convidades. La primera és la doctora Anna Vila. Bon dia, Anna. Bon dia. Ens diries molt breument alguna cosa sobre tu? Bé, el meu nom és Anna Vila, tal com molt bé has dit. Fa aproximadament uns 30 anys que estic a la Universitat de Girona. Investigo en ecologia de peixos per l'Institut d'Ecologia Aquàtica i soc professora de l'àrea d'ecologia del Departament de Ciències Ambientals de la Facultat de Ciències. Llavors, ara, actualment, vaig començar fent recerca en aquesta universitat amb una beca per ajudar a un professor a acabar la seva tesi doctoral i pràcticament, excepte puntualment alguns mesos, tota la vida està lligada a la Universitat de Girona. Ara, actualment, el que estic fent és recerca en ecologia, en ecologia fisiològica de peixos. I estic involucrada en un projecte nacional del Ministeri de Ciència i Tecnologia i després també en dos projectes europeus, un dels quals soc la investigadora principal de la Universitat de Girona. Gràcies, Anna. Després farem alguna pregunta més centrada en la teva llarga experiència a la universitat. Abans, però, volem conèixer una mica l'Anna Domènech. Bon dia, Anna. Hola, Héctor. Què tal? Molt bé. Que, al contrari de l'Anna, no? Podríem dir. Quin és el teu cas? Doncs, jo, al contrari de l'Anna, com bé dius, soc molt menys experimentada en aquest món de la ciència. Soc graduant en Biologia i en Ciències Ambientals i ara he acabat un màster en Ecologia. Estic treballant com a tècnica aquí a l'Institut d'Ecologia Aquàtica mentre espero saber si tindré alguna beca per poder fer el doctorat i concretament estic participant en el projecte Plasticopi que ja se'n va parlar a la sessió del podcast anterior i bàsicament aquest projecte el que pretén és
prevenir de manera sostenible l'acumulació de plàstics en els ecosistemes de muntanya i evitar el seu transport fins al mar. Molt bé, moltes gràcies. La següent convidada, la Núria Perujo. Bon dia. Hola, bon dia. Bé, jo soc llicenciada en Ciències Ambientals, em vaig llicenciar aquí a la UDG. Llavors em vaig especialitzar en aigües, fent un màster també aquí a la UDG. A posteriori vaig anar a fer un doctorat a l'UPC, un doctorat d'enginyeria ambiental, i d'això ja fa aproximadament 3 anys. Llavors, durant aquests 3 anys, en els quals ja he sigut doctora, doncs, aquesta etapa postdoctoral he anat lligant diversos contractes i de com a investigadora postdoctoral, i de fet ara mateix estic a l'Institut d'Ecologia Aquàtica amb un projecte de transferència tecnològica que es diu el projecte Llavor, on sobretot estudiem aspectes de la formació de biofilms en circuits tancats d'indústries alimentàries. Molt ràpidament, per als oients, els biofilms, defineix-los amb 2 frases. Bé, els biofilms són acumulacions de bitxitos, diguéssim, que creixen a l'estar en contacte amb aigua i amb aliment. Molt bé. I l'última persona que tenim aquí, la Marta Caballero Huertas. Buenos días, bon dia, que a més ho farà en català, oi? Sí, jo soc de Toledo, però anem a intentar. Jo soc la Marta, soc biòloga i màster internacional Erasmus Mundus en recursos biològics marins, amb experiència en fisiologia de la reproducció de peixos i epigenètica de la interacció del sistema immunitari i sistema reproductiu en peixos també. I ara investigadora predoctoral del grup de biodiversitat i recursos marinos, el GERMAR, integrat per personal docent investigador d'àrees de biologia animal i botànica del Departament de Ciències Ambientals d'aquí de la UDG. I ara estic becada, soc becada FI 2020, o sigui que he començat mi projecte el juliol passat, i el seu nom d'aquest projecte és Conservar del Ministeri. És algo així com anàlisi de la variabilitat genòmica i condició de les poblacions de sardina de la Mediterrània, amb implicacions per la seva gestió pesquera, i té com a objectius determinar l'estructura poblacional i variabilitat genètica de la sardina de la Mediterrània, també determinar la condició actual dels exemplars de diferents poblacions i identificar la possible relació en condició de tot això i els factors ambientals que influeixen en la condició d'aquesta. Pues gràcies, Marta Caballero Huerta. Si voleu més informació, conservar, CONSARVAR, conservar. Correcte, és el nom del projecte. Perfecte, molt bé. Doncs, fetes les presentacions, bueno, jo no m'he presentat, sóc l'Héctor de Prado, sóc el promotor de projectes i de transferència de coneixement d'EcoAqua, de l'Institut d'Ecologia Aquàtica, i intentaré, bueno, moderar, però vaja, això és de manera molt relaxada parlar sobre algunes qüestions que, si bé semblen, si bé algunes són molt genèriques, altres, evidentment, apel·laran a circumstàncies o experiències de la vostra carrera científica, en algun cas doncs, més dilatada i en altres casos doncs, més emergent. En tot cas, espero que els oients el trobin interessant, aquesta petita taula. La primera pregunta és una mica des del vostre punt de vista, què us semblen doncs, aquestes iniciatives, no? Doncs, per exemple, comentava que des de l'any 2015 s'ha establert aquest Dia Internacional de les Dones i les Nenes a la Ciència, però també a nivell diguem-ne català tenim el de Dones i Ciència, que és aquest de les científiques, no? I a nivell estatal també s'ha estat promovent per enguany aquest 11defebrero.org. No sé, a bote pronto, no? Què us semblen aquest tipus d'iniciatives? Creieu que són positives? Creieu que la gent les segueix? Companyes vostres o vosaltres mateixes i formeu part? Bé, començaré, si us sembla, perquè potser sóc una mica crítica en declarar dies d'aquest tipus, dies de la dona, dies de la dona científica, nena científica, etc. Perquè normalment, bé, es queda amb això, no? El dia aquest preparem coses, participem en coses,
Però llavors resulta que políticament no hi ha cap tipus de recolzament en aquest sentit per facilitar que doncs, la dona o les noies tinguin les mateixes possibilitats i les mateixes facilitats que els homes. Llavors, per declarar un dia, si els polítics potser si els hi sembla que ja cobreixen l'expedient dient o les institucions, declarem aquest dia això, que facin activitats, etc, etc, però si darrere no hi ha una verdadera política en aquest sentit, en què econòmicament doncs, es fomentin plans per equilibrar les diferències que hi ha, doncs, a mi no, vale. No em satisfà. Després reprendrem aquest tema de si s'estan fent esforços suficients o no. Alguna opinió més sobre aquest dia? Núria, Marta, Anna, Domènec? A veure, tot el que sigui donar visibilitat a la dona dins de carreres com són les ciències, l'enginyeria, trobo que és positiu perquè justament és el que comentem, que hi ha un biaix, no?, entre dones científiques, homes científics, però coincideixo amb el que diu l'Anna Vila, que és una mica trist que actualment, a l'any 2021, encara estiguem havent de fer accions així i haver de tenir dies així, però és que, com diem, si no hi ha un canvi més profund a nivell de la manera d'entendre la societat, de la manera de fer política, és molt difícil canviar això des de, si no es fa des de l'arrel mateixa. Totalment d'acord. Jo també, jo penso igual que vosaltres, està bé per visibilitzar-ho, però no més enllà d'això. És a dir, aquests dies van bé per visibilitzar les coses, però no canvien la situació actual. Per a reconèixer el problema que hi ha, però després hi ha que posar mesures. Clar que sí. Potser així, per, també una mica, Anna, aquesta pregunta per tu una mica en plan retrospectiva, no? Perquè diguem-ne que ara, o especialment a l'institut, jo penso que el nivell de paritat, o bueno, en fi, que en els vostres casos, de fet, les que estan portant a terme projectes, les vostres superiors, coordinadores, són dones i moltes membres del grup, no? Moltes sèniors són dòniors, no? Que deia l'Anna Rodríguez un dia, em sembla, les sèniors dòniors, però això no sempre ha estat així, m'imagino. Fa 30 anys, en Navidad, com era això de dir a casa? Jo només et comentaré una anècdota, que era a la Casa de Cultura, que era abans allà on hi havia la seu de la Facultat de... El que era l'embrió del que seria la Facultat de Ciències de la Universitat de Girona, estàvem en un espai, en un despatx relativament gran, que era una espècie d'aula que la vam reconvertir en despatx. Doncs allà dintre treballàvem. Sis era l'àrea, era la incipient àrea d'ecologia, i treballàvem sis homes i jo. Esclar, a veure, tot s'ha de dir que... va per àrees, això seria com anar per barris, però ecologia, tradicionalment i des del principi, sempre hi ha hagut molts més homes que dones. Jo vaig ser la primera d'entrar i vaig estar molts anys que sempre he compartit feina i d'allòs, i molt contenta, amb homes, però les dones van venir bastant més tard. I explica't alguna fita, no? De com s'ha anat paulatinament, no? Durant aquest canvi, en quin moment has notat que realment, ostres, ara no és la situació, evidentment, desitjable encara, però com dius de cop, ostres, es comença a notar més paritat, no? Dins del que cap. Bueno, això va venir l'any quan es van crear places permanents en l'àrea, que una la va guanyar una professora que venia, no era professora en aquell moment, però una postdoc, podríem dir, que venia de Barcelona, que era una dona. I després una Ramón y Cajal, que també va ser una dona, que també era una dona. Llavors van ser les d'allò. Potser abans que elles entressin com a professores permanents, sí que hi havia dintre d'ecologia, hi havia el grup d'Aiguamolls i de Llacunes Costaneres, que el seu cap, doncs, no, jo crec que no era una qüestió de que escollir dones en vez d'homes, sinó que conjunturalment en aquell moment van entrar, eren tot noies.
A diferència del